així desfent rebaves amps, xura el blau. Home, em fa molta il·lusió. Aquestes coses venen bé, no? La veritat, no m'ho esperava. Vull dir, pot semblar un tòpic, però realment em fa molta il·lusió. I el fet de que hagis estat destacat, perquè realment ha estat bastant unànim, què et fa pensar d'aquest projecte? O sigui, on has arribat amb la Creu de Giralteller respecte a aquell Maria de fa tants anys? Bueno, tot és una conseqüència. I bueno, el que sí que me sorprèn, el fet de que hi hagi aquesta majoria, aquesta unanimitat, no? I no sé, em fa sentir important, no? Vull. Com ha evolucionat el so d'Adrià Puntí des del Maria, fins i tot, si vols, anar més enllà, des d'un papa fins avui? Sempre hi ha una evolució, el que passa que sempre es veu una mica la mare de tot, no? Jo tinc una manera de procedir, de fer, i vulguis o no vulguis es nota, però sí que hi ha diferència. Ni millor ni pitjor, simplement cada cosa s'ha de posar en el seu moment concret, no? I penso que, no sé, estic content del que és la Clau de Giralteller, i és que no tinc més remei, no? M'ho poseu molt fàcil. I el públic també, es veu que estan venent-se molt bé les entrades de la presentació. Sí. De fet, hi ha hagut una evolució en els últims temps d'una bona resposta per part del públic. I això, la veritat, és important que vagi en augment, perquè estem en un circuit petit i, vulguis o no vulguis, t'has de mesurar, i crec que la feina l'he fet bé en aquest sentit. No? I el 2016? El que es farà és portar a terme el directe del que és la Clau de Giralteller i l'enclusa en Cot de Mall. De fet, comencem amb aquí... bueno, hi ha algun bolo abans de l'auditori, però està bé el fet de que siguin dos concerts paral·lels, no? I òbviament això espero que obrin la porta a una gira llarga que duri molt de temps. No?